i serveis a més d'activitats de turisme accessible. Des d'avui es pot consultar a la web municipal el catàleg informes sobre què es pot visitar i en quines condicions. I la comarca també estrena nova imatge i marca per intentar atraure turisme interior. Viu el Vallès, aposta pel turisme de proximitat, l'esportiu i el de reunions. Hola, què tal? Molt bona nit. En parlarem de seguida d'aquests temes relacionats amb el turisme de la ciutat i de la comarca, però avui també veurem com serà l'estructura metàl·lica que substituirà la passarel·la de fusta de la plaça Vella. L'actual element recorda el pont llevedís que permetia travessar el fossat, però amb el pas del temps s'ha deteriorat i crea molèsties. Les obres s'allargaran fins al dilluns que ve, el 18 de juliol. I en esports parlarem amb Toni Rodríguez. El tècnic del Terrassa parla orgullós de la nova plantilla i es mostra optimista de cara a la nova temporada. Asegura que l'equip pot pujar a segona divisió B, ja que els jugadors són molt polivalents i lluitaran per les sets. L'escoltarem en uns minuts. I en un plànol més cultural coneixerem quines activitats es podran veure dins el cicle Som Estiu 2016. La primera de les 44 activitats programades s'ha fet aquest dissabte amb una ballada de sardanes a la plaça 1 de maig. El cicle finalitzarà el 8 de setembre amb el 8è Festival de Cir de Terrassa. A partir d'avui, les persones amb discapacitat, mobilitat reduïda o necessitats especials poden consultar què poden visitar a Terrassa i en quines condicions a la web municipal. L'Ajuntament ha presentat avui una guia amb les activitats de turisme accessible. A més, coincidint amb que fa un any que es fan visites guiades a la Masia Freixa, també s'ha presentat l'audiosignoguia amb subtitulació i llenguatge de signes. Terrassa estrena una guia de recursos, serveis i activitats accessibles. La mesura forma part de la promoció de la ciutat com a destinació de turisme accessible per a tothom i s'inclou en el programa impulsat des de l'Agència Catalana de Turisme. Des d'aquest dilluns es pot consultar la web municipal i espera rebre en breu l'acreditació de la Generalitat. L'objectiu és que totes les persones puguin gaudir dels recursos turístics sense excloure aquelles amb discapacitat, mobilitat reduïda o necessitats especials. El catàleg informa sobre què es pot visitar a Terrassa i en quines condicions. Inclou museus i monuments, llocs d'interès, allotjaments i espais naturals, així com transports, empreses de serveis i restaurants accessibles, a més d'establiments sense gluten i els col·laboradors de la campanya No puc esperar. Els responsables municipals afirmen que la guia és un punt de partida i que ara cal continuar treballant per incorporar-hi més espais fins a aconseguir que Terrassa sigui una ciutat totalment accessible. Elements com la Masia Freixa, la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa o molts altres fan que Terrassa sigui cada cop més una destinació turística coneguda i apreciada entre els visitants. Però el nostre deure com a Ajuntament és democratitzar aquests atractius turístics i fer-los accessibles a tothom, sense cap mena de distinció. És una aposta i és un compromís d'aquest equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa amb l'accessibilitat universal. Creiem que és un compromís ferm vital, ens el creiem, i a més a més creiem que s'ha de fer d'una manera transversal en tots i cadascun dels serveis municipals. A més, coincidint que fa un any que es fan visites guiades a la Masia Freixa, també s'ha presentat l'audiosignoguia, amb subtitulació i llenguatge de signes. Durant aquests 12 mesos hi han passat 247 grups i 1.933 persones. El següent indret que comptarà amb aquesta eina serà la seu d'Egara. Sí. I a nivell comarcal, aquest matí també s'ha presentat la nova imatge i marca per promocionar el turisme al Vallès Occidental. Sota el lema "Viu el Vallès", es vol potenciar el turisme de proximitat, però també l'esportiu i el de reunions. Viu al Vallès, aquesta és la nova marca per promocionar turísticament la comarca. El Consorci de Turisme del Vallès Occidental aposta per una nova imatge i canvia l'estratègia per atraure visitants. Si amb el lema anterior, Visit Vallès, es buscaven turistes estrangers que visiten Barcelona, a partir d'ara es vol fomentar el turisme interior. Aquest logo ens ha de permetre doncs, reforçar l'orgull de pertinença en aquesta comarca, que el anem coneixent, que el aneu utilitzant. Jo també demano a tots els ajuntaments, a tots els tècnics, els alcaldes, regidors, que us el feu vostre, aquest, aquest logo, perquè ha de durar i ha de ser doncs, aquesta imatge de marca que ens permeti donar a conèixer tot el potencial que té aquesta comarca també a nivell turístic. La nova marca és més vivencial, moderna i propera i seguirà tres eixos estratègics, el turisme de proximitat, l'esportiu i el de reunions. Per animar els propis ballesans a visitar la seva comarca, s'ha editat la guia Tria la teva aventura turística, on el visitant pot dissenyar la seva ruta a partir dels seus interessos personals. En l'àmbit esportiu es crearà un portal a internet que reculli tota l'oferta dels clubs esportius ballesans. Finalment, també es vol apostar fort pel turisme accessible, adreçat a persones amb discapacitats. La nova marca s'ha presentat aquest dilluns al matí al Club Deportiu Terrassa, amb la presència de l'alcaldessa de Mata de Pere, Mireia Solsona, el president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, i personal tècnic dels ajuntaments de la comarca, així com d'empreses del sector. Obres a la plaça Vella per canviar el paviment de la part que toca la Font Vella i Gavatxons. La passarel·la de fusta, que hi actualment s'ha deteriorat molt i es substituirà per una estructura metàl·lica. Espera en Can, però es guanya seguretat i comoditat. Aquest dilluns han començat els treballs per substituir l'actual passarel·la de fusta de la plaça Vella per una estructura metàl·lica, més fàcil de mantenir i menys vulnerable a la degradació. L'actuació, a prop de la confluència amb els carrers de la Font Vella i dels Cabatxons, inclou l'adequació del paviment més proper. Està previst que les obres s'allarguin fins al 18 de juliol. L'estructura de fusta s'ha fet malbé amb el pas dels anys i el seu estat recomana el canvi, per tal d'evitar molèsties, sobretot als vianants. Aquest element és un record a la història de Terrassa, ja que representa el pont Llebadís que permetia travessar el fossat i donava accés a la ciutat emmurellada. La ubicació dels treballs ha obligat a tallar l'accés del trànsit rodat a la plaça des del carrer Fonvella. Els vehicles s'han de desviar per Puig Novell i Portal Nou per poder arribar-hi a través del carrer de l'Església. Les obres, però, no afecten a la sortida des del carrer Major. Totes aquestes restriccions ja han estat comunicades per intentar minimitzar les incomoditats tant a veïns com a comerciants. Els treballs, a càrrec dels operaris municipals, compten amb un pressupost de 26.000 euros i es desenvoluparan durant una setmana. I continuen les obres de millora a l'entorn de la plaça de Joaquim Ventalló, al barri del Cementiri Vell. Durant els propers dies, els treballs comportaran algunes afectacions al trànsit. Des d'avui dilluns i fins demà hi haurà talls totals de circulació al carrer de la Mare de Déu del Pilar entre el passeig de Joan Miró i la Rambla de Sant Nebridi. Dimecres i dijous els talls es produiran a la pròpia Rambla de Sant Nebridi entre el passeig de Joan Miró i el carrer de la Mare de Déu del Pilar. Els treballs que s'estan efectuant a la plaça de Joaquim Ventalló són per millorar l'accessibilitat de l'espai d'esbarjo d'aquesta zona equipada amb jocs infantils. Més coses relacionades amb urbanisme. Sant Pere Nora ha celebrat la seva festa major inaugurant el carrer Provença. Les obres que s'han desenvolupat en diferents fases des de fa anys serveixen per unir el barri a altres punts de la ciutat i convertir el carrer en un centre comercial obert. En el marc de la festa major del barri de Sant Pere Nord s'ha inaugurat el carrer Provença, una remodelació que va començar fa anys i que s'ha anat canviant en diferents fases. La conseqüència principal d'aquest canvi final al carrer Provença és unificar el barri de Sant Pere Nord i connectar-lo amb les zones més properes. El barri de Sant Pere Nord sabeu que és un barri que el seu eix principal és la Rambla Francesc Macià, per tant aquest carrer cus el barri en aquest sentit, eh, de, de, de nord a sud, uneix Sant Pere Nord amb el barri de Gara, i amb la part doncs, de, de Can Tossell, també. Tant el govern com els veïns destaquen que el fet que s'hagi tractat d'un procés participatiu i que les persones que viuen al barri hagin decidit en aspectes com, per exemple, les rajoles, ha ajudat que la remodelació hagi acabat amb èxit i sigui ben rebuda pels veïns. Sempre hem fet una, unes comissions de seguiment de les obres, que els problemes que sorgien els podíem anar resolent. A més a més, ha sigut tot un procés participatiu. La gent ha pogut també fer suggeriments, aportacions. Per exemple, les rajoles del carrer les han escollit els veïns. Sempre hem participat en el disseny de, del carrer i, per tant, això garantitza que al final hi hagi una implicació dels veïns i, per tant, un èxit al final de les obres. Amb aquestes obres s'ha transformat el carrer Provença en un boulevard i s'espera que sigui un bon reclam pel comerç del barri. L'ONG TANU ha celebrat aquest cap de setmana el festival d'estiu. Ho ha fet el Centre Cívic Avalí Estranger. Allà s'han reunit les famílies que acullen els 39 infants que han vingut a aquest estiu a Terrassa per passar dos mesos en un ambient familiar estable i acollidor. Un mes després que diferents famílies terrassenques hagin acollit 39 nens i nenes d'Ucraïna, s'ha celebrat el festival d'estiu de l'ONU Gitano. Ha estat aquest cap de setmana i totes les famílies i nens s'han trobat al centre cívic de Balí Estranger. Tot i que encara els queda un mes i mig d'estada a la nostra ciutat, el dissabte els nens han volgut donar les gràcies a les famílies amb un festival on han ofert una mostra de cançons i també de balls ucraïnesos. A la part final, els nens han rebut les notes del curs, que en la seva majoria han estat bones. Treballen les cançons i els balls més tradicionals d'allà i d'aquesta manera ens ofereixen una actuació a totes les famílies. És una excusa és una, un acte que ens permet que els nens es trobin, eh, puguin relaxar-se, eh, trobar-se amb amics i alhora les famílies també ens hi trobem, ens saludem, és un acte una mica eh, de convivència de famílies i de nens. A final d'agost tots tornaran a Nicopol, on viuen en una situació molt complicada. Per aquest motiu, Tanu va crear la Fundació de Tot Cor, que és el paraigua amb el que treballen les persones que estan sobre el terreny a Nicopol, a Ucraïna. L'objectiu de l'acollida temporal amb les famílies agarenques és que els nens i nenes visquin en un entorn tranquil i estable durant unes 10 setmanes a l'estiu. Allà, in situ, en el territori, a la ciutat de Nicopol, el que fem és, és posar equips de treball, educadors, treballadors socials, sanitaris, que fan un seguiment d'aquests nens durant l'estada que estan allà. Enteneu? O sigui, la idea és no vacances i sí eh, viure l'experiència de la família, viure l'experiència de compartir una vida amb una família normalitzada, estàndard, d'aquí, de Terrassa o d'altres poblacions, però quan van allà no, que, no quedin abandonats a, a, la seva, a la seva situació. Els nens i nenes acollits tenen entre 6 i 17 anys. A partir d'aquesta edat ja no poden venir en acollida, però des de l'ONG Tano se'ls fa un seguiment fins passats els 20 anys. Continuem amb més coses de solidaritat. Terrassa ha tornat a mullar-se contra l'esclerosi múltiple. Els participants han pogut col·laborar amb la Fundació Esclerosi Múltiple comprant gorres, samarretes i tovalloles. També han sumat metres nedats en favor dels afectats. Un any més, Terrassa ha participat de la jornada del mullat per l'esclerosi múltiple, un dia que s'ha convertit en tota una tradició a les piscines de la nostra ciutat. Jo siete, me gusta la iniciativa, cada año salgo con 2.500, 2.600 metros, y nada, tiras para adelante. Mientras el cuerpo aguante, tira para adelante. guany els terrassencs han timblut les piscines de Vallparadís i la del Club Natació Terrassa per mostrar la seva solidaritat. Ho han pogut fer mullant-se... ...o bé comprant les samarretes i les gorres que la Fundació per l'Esclerosi Múltiple ha posat a la venda a cada piscina participant. Aquest any, des de l'organització de Terrassa, han demanat més material a la Fundació perquè altres anys s'havien quedat sense res per vendre abans del migdia. El mullat per i múltiple és l'acte més conegut de la Fundació i serveix per recaptar fons i també per donar visibilitat a la malaltia. i múltiple està viva, encara que la medicina ha, ha fet molts avanços en el sentit de no, no de curar-la, evidentment, la, la malaltia encara no es pot curar, però sí que és cert que s'ha avançat molt en retenir-la, en parar-la, en frenar-la, que els nous diagnosticats avui tenen moltes més possibilitats de que la seva malaltia no avanci, encara que s'està treballant molt perquè algun dia es pugui arribar a curar, que és l'objectiu final. I mentre no arriba al migdia per la mullada conjunta a la piscina, les persones han anat sumant metres i metres per solidaritzar-se amb les persones afectades. A les 12, tothom a la piscina. I de pas, el Club Natació Terrassa ha afegit 105.400 metres nedats contra l'esclerosi múltiple fins a les 12 del migdia. Comencem els esports parlant del Terrassa, un Terrassa que encara la nova temporada amb optimisme i és que ho tenen clar i decidit, volen pujar a segona divisió B. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, ho tenen claríssim, pujar a segona divisió B. De fet, és el missatge que marca des de la Junta Directiva, passant per l'entrenador i també els mateixos jugadors, que és pujar a aquesta segona divisió B. De moment, el Terrassa 2016-2017 no començarà a caminar fins al proper dilluns, 18 de juliol. Amb la presentació de Cristian el passat divendres, pràcticament la plantilla garenca està tancada a falta d'un o dues incorporacions. Pel tècnic, Toni Rodríguez i ja equip en garanties per somiar amb l'ascens de categoria. ...una plantilla compensada, polivalent... ...i amb garanties de lluitar per l'ascens de categoria. Així defineix l'entrenador del Terrassa Futbol Club, Toni Rodríguez, ...l'equip amb el qual començarà a treballar el proper dilluns... ...quan arrenqui la pretemporada. El tècnic Agarenc no s'amaga i té clar que el Terrassa... ...té la pole a la graïlla de sortida entre tots aquells equips... ...que opten a pujar a la segona divisió B. Tenim un molt, un bon, molt bon cotxe, o sigui, portem un, un bon cotxe, ...però bueno, ara s'ha de, de definir. Sí, més que res perquè tenim jugadors, com, com abans hem dit, també que poden, que, que, que a part que, de, de, que doblem posicions, que també poden jugar a diferents posicions. Són jugadors que, que tenen aquesta versatilitat. Pesaria si, si jo mirés a la plantilla i veiés que, que estem buscant uns objectius que són irreals, però, però no és així, o sigui, jo miro els jugadors, miro un per un i veig que tenim plantilla suficient com per, com per intentar com a mínim estar a les posicions altes i aconseguir l'objectiu. Toni assenyala que la contractació de Christian, peça clau en el disseny de la nova plantilla, serà molt important en el futur de l'equip. Bueno, Cristian ara està portant tot el tema de, conjuntament amb, amb altra part de la directiva d'incorporar de, de jugadors, i un cop comencem a entrenar serà un jugador més que, bueno, amb jugador amb 450 partits a segona A, doncs li traurem aquesta experiència i aquesta veterania que, que ha assolit durant tants anys. Uh, intentarà, el que farem és que la posi a disposició de la plantilla i de tots els jugadors i nosaltres com a entrenadors esprimir lo al màxim. Una plantilla formada per 19 jugadors, 9 d'ells terrassencs i d'altres han passat a les categories inferiors del club, el senyal d'identitat d'aquest nou projecte de clar local suficient segons el tècnic Cagarenc per arrenclar la temporada tot i que no s'escarta fer alguna incorporació més, ja sigui de fora o del filial de l'entitat que aquest any jugarà a la segona catalana. Si cau algun jugador més que entri dintre de les nostres expectatives i que doni, doni les garanties de que pot millorar el que tenim fins ara, doncs sempre estem oberts. Si no tenim un filial, que també n'hi ha jugadors que faran la pretemporada amb nosaltres i seran tan importants com, el, com els del primer equip. Si, si el jugador que faci la pretemporada amb nosaltres del filial està a l'alçada per quedar-se, es quedarà sense cap dubte. El migcampista Josep Casasayas, que ha estat cedit aquesta temporada a la via de la primera catalana, podria acabar formant part de la plantilla i convertir-se així en el 20è jugador. No deixem el futbol, però parlem de la primera catalana perquè el Sant Cristóbal continua reforçant-se. Els dos últims fitxatges que ha efectuat el club parroquial per la primera plantilla són el davanter Omar i el porter Marc Balagueró. Omar és un vell conegut del futbol terrassenc. La temporada passada va jugar al San Lorenzo de la segona catalana, tot i que la va començar defensant la samarreta del Terrassa 1906 de la primera catalana. Amb el filial del Terrassa va aconseguir marcar bastants gols a l'inici de temporada. L'altra incorporació és la del porter Marc Balagueró, de 20 anys, procedent de la Gramenet. Amb aquests dos últims futbolistes, Oliver Vallabriga compta ja amb 21 jugadors per iniciar la pretemporada el proper 25 de juliol. No deixem el futbol, però parlem també de la modalitat més estiuenca. Estem parlant del futbol platja. L'equip masculí de l'Escola de Futbol Bonaire ha participat aquest cap de setmana a la fase final del Campionat de Catalunya Sènior que s'ha disputat a Vilanova i la Geltrú. El conjunt agarenc no ha pogut accedir a les semifinals d'aquesta competició, que s'ha jugat a sota un calor sufocant i que ha quedat últim del seu grup en perdre els dos partits. Dissabte, el Bonaida va debutar amb una derrota per 3 a 8 amb els anfitrions, mentre que en el segon partit no va tenir opcions contra el Platja de Roses, que s'ha acabat proclamant campió del torneig en caure per 10 a 1. En categoria juvenil, el títol ha correspost al Vilanova i la Geltrú. El campionat de Catalunya ha tret un bon número de persones, tot i les altes temperatures de tot el cap de setmana. Sí. Els Jocs Olímpics estan aquí a la cantonada, però abans de la cita de Rio hi ha altres competicions internacionals a Tuquí i Herba amb representació garenca, com per exemple l'europeu sub-18 femení, que comença la setmana vinent a Irlanda. L'equip espanyol transmeta bones vibracions després dels seus últims amistosos. La selecció espanyola femenina sub-18 d'hoquei herba ha guanyat clarament els amistosos contra Escòcia que ha disputat aquest cap de setmana a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat de cara a preparar el campionat d'Europa de la categoria. El combinat que dirigeix Manu Pérez amb vuit jugadores agarenques dins l'equip procedents d'Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa va golejar dissabte a Escòcia per un contundent 7 0, un partit on l'equip espanyol va exhibir tot el seu potencial ofensiu. Aquest diumenge la sub-18 també ha sumat un nou trió aquest cop per 4-0. Tenim un grup bastant difícil, a més el, partit, el primer partit és contra Holanda, el primer dia, però bé, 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 jo ens veig més preparades que l'any que l'any passat i som més equip, ens entenem millor i cada partit que, que anem jugant ens entenem més bé. Doncs molt bé, la veritat, com molt bones sensacions, aquests partits amistosos que hem fet ara aquí el júnior contra Escòcia ens anat molt bé per conèixer-nos totes, per jugar amb equip Y para arriba a la Europea, donde se ven las cosas que me da fe para enfrentar el campeonato de la mejor manera posible. Estamos muy contentos, se ha notado la evolución en el juego, partido a partido. Y, y la verdad es que nos vamos con muy buenas sensaciones. Hemos conseguido cambiar de sistema y de construcción del juego, movimiento, eh, ir metiendo algunos cambios en, la, en las presiones y numerándolas para que ya las vayan. interioritzant A més d'Holanda, la selecció femenina sub-18, enquadrada al grup A, s'haurà d'enfrontar a Bèlgica i a Polònia a la fase de grups d'aquest europeu, que arrencarà el 24 de juliol a la localitat irlandesa de Cork. El grup B el formen Alemanya, Anglaterra, Rússia i Irlanda. Això és un petit tast del cap de setmana que ha donat a sí. Si. Demà parlem d'atletisme, sobretot, Laura. Molt bé, doncs ja ens expliques demà. Bona, bé, nit, bona, bona nit, Joan, gràcies. Adeu. El cicle Som Estiu 2016 ja ha començat a caminar amb una àmplia programació cultural. Ha arrencat aquest dissabte amb una ballada de sardanes a la plaça 1 de maig. La programació de la temporada d'estiu aposta majoritàriament pels artistes locals i parteix amb l'objectiu de descentralitzar la cultura i acostar-la als barris. S'obre el taló de l'onzena edició del Som Estiu, amb una programació que engloba un total de 44 activitats culturals, la majoria d'elles gratuïtes i a l'aire lliure. El cicle ha arrencat aquest dissabte amb una ballada de sardanes a la plaça 1 de maig i conclourà el 8 de setembre amb el Festival de Circ de la Ciutat. Durant aquest període estival, la ciutadania podrà gaudir d'una oferta cultural variada i que s'adapta a tot tipus de públic. És una programació que engloba un total de 44 propostes, que va del 9 de juliol al 8 de setembre i està compost per un total de, al somni de 14 actes repartits en diferents submarques eh, o cicles, que és el refresc eh, de patrimoni amb dos actes, el quart festival d'estiu Seu d'Ègara amb tres concerts i un curs, el novè cicles Sons del Temps amb vuit concerts, una xerrada i una visita guiada, i l'acte commemoratiu dels fets del 4 de setembre de 1713 a Terrassa amb un concert de música clàssica. La programació de la temporada d'estiu aposta majoritàriament pels artistes locals i parteix amb l'objectiu de descentralitzar la cultura i acostar-la als barris. En aquest sentit, es celebraran activitats a tots els districtes de la ciutat. Regularment, cada dimecres tindrà lloc alguna proposta per a tots els públics i de caràcter més familiar. Els concerts del cicle Sons dels Temps es celebraran els dijous amb una combinació de música i patrimoni de diverses èpoques. També cada divendres s'ofertarà una activitat adreçada al públic adult. L'any passat, la programació del Som Estiu va registrar una assistència de 10.500 espectadors, una xifra que els organitzadors no descarten superar en l'edició d'enguany. Han estat taloners d'Alejandro Sanz i Charango. Són el Cor Safari d'Uganda, format per nens i nenes de 8 a 14 anys i han actuat en un únic concert a Terrassa, a l'Auditori de l'Església Evangèlica Unida. La gira té com a objectiu principal recaptar fons i aconseguir apadrinaments per l'orfenat i l'escola d'on provenen els nens i nenes d'aquest cor, d'un país africà molt castigat. Aforament complet a l'Auditori de l'Església Evangèlica Unida per presenciar el concert del Cor Safari d'Uganda. Una trentena de nens i nenes de 8 a 14 anys ha fet les delícies dels assistents durant dues hores d'actuació. L'Auditori de l'Avinguda Béjar de Terrassa és l'únic concert en una església que fa el Cor Safari en la gira que està fent per Catalunya, València i Madrid. En pocs dies de diferència han estat els taloners d'Alejandro Sanz i Charango. La gira que serveix per presentar el disc Joyce Miracle, té com a objectiu principal recaptar fons i aconseguir apadrinaments per l'orfenat i l'escola d'on provenen els nens i nenes del cor safari. Dels 280 que hi ha al centre, només 80 estan apadrinats. El projecte està coordinat per l'ONG catalana en Zuridaima. Una de les nenes del cor doncs, té la possibilitat de trobar a la platja allà a Uganda a la que és la directora de l'ONG en Daima, aquí a la Garrotxa, i li dona un paper en el que posa que necessita que l'apadrinin. És a partir d'aquí que de que la, eh, aquesta ONG, Oridaima, pren aquest projecte com a seu, els comença a ajudar i decideix fer una gira per Espanya, per recollir fons. Durant el concert, la directora del cor safari, Mama Débora, ha explicat la seva història personal que l'ha portada a crear el cor i intentar ajudar tants nens com pugui. S'han interpretat cançons en castellà, català, anglès i lluanda, el seu idioma matern. El cor passarà la nit a casa nostra per marxar immediatament cap a València, on seguirà amb la gira. La música, l'experimentació i la creació en directe protagonistes de la desena edició de la Descomunal. La proposta escollida ha estat una improvisació dirigida per Alfons Ferran i el músic Pau Rodríguez, del grup ZA. La Casa Alegre de Sagrera ha estat l'escenari aquest divendres de la desena edició de la Descomunal. La protagonista ha estat una improvisació organitzada per Alfons Ferran, músic i agitador musical, i Pau Rodríguez, membre del duet musical ZA, qui ha dirigit una formació musical inèdita batejada com la banda descomunal i formada especialment per l'ocasió. Després d'estar preparant les bases de la improvisació durant la tarda, a les 8 del vespre s'han obert les portes de la Casa Alegre de Sagrera perquè el públic gaudís dels resultats i, si ha volgut, ha pogut participar al directe. Un cop finalitzada la demostració artística, la Descomunal ha seguit la ballada al Sulpap amb un pica-pica i una jam session. La Descomunal és un projecte original de Bauman Lab que compta amb la col·laboració de Final de Trajecte, una iniciativa que vol apropar artistes i iniciatives amb l'objectiu de crear una xarxa cultural sòlida a la ciutat. Cada Descomunal es centra en un tema o disciplina artística diferent. En aquesta desena ocasió, els protagonistes han estat la música, l'experimentació i la creació en directe. Explosió de colors per posar el punt final a la festa major de la Cogullada després de tres jornades d'activitats destinades a tot el veïnat. Un dels actes més esperats ha tingut lloc aquest diumenge. Al migdia, a la plaça Salvador Dalí, prop d'un centenar d'assistents han gaudit d'una nova edició del Holi Festival, una celebració d'origen hindú que comença a ser habitual en les festes majors de barri de la nostra ciutat. El públic, format majoritàriament per infants i adolescents, s'ha divertit d'allò més en una festa plena de colors, música i ball. Una celebració que és tradicional en països com Nepal, l'Índia o Sri Lanka i que acostuma a marcar l'inici de la primavera. Amb aquesta mostra de diversió entre els veïns del barri de la Cogullada, els deixem. Recordin que tenen més notícies al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter. I ara, tot seguit, un nou programa del Quarto de Reixa, amb una nova entrevista a Ramon Codines, president de la coordinadora de grups de cultura popular de Terrassa. Moltes gràcies per seguir-nos una nit més. Que vagi molt bé. Fins demà.